per ordre de les autoritats pertinents, queda prohibit marxar de vacances fins que no acabi la festa major. Per ordre de les autoritats pertinents, es recorda a tots els assistents en el sermó que hauran d'anar ben pentinats, amb clenxa, amb brillantina i fixador. Per ordre de les autoritats competents, es fa saber que en el ball de festa major d'enguany queda completament prohibit el ball arrambat, excepte les parelles de matrimonis que acreditin estar units pel sagrat vincle del matrimoni sant. Bona festa major!